Hola, bon dia. En primer lloc, felicitar els tres ponents. La senyora Cristina Pellicer ha dit una frase de que el no sentir no significa no poder tirar endavant. Estic d'acord, però si no... Estic d'acord i no... Perdona, no sé quina frase... No he entès el que deies. El no sentir no significa no poder tirar endavant. Fa un moment l'has dit. Estic d'acord, però sempre i quan pal·liem aquesta mancança. I a nivell d'ensenyament penso que l'única manera de pal·liar-la és fent que els arribi aquesta informació. Aquesta informació que amb uns més, amb altres menys, els hi costa d'arribar. El Torni ha parlat de les noves tecnologies que serien una gran ajuda per a aquests nanos, tant a nivell de l'etapa de secundària com cicles formatius, com universitats. Penso que avui dia estem desaprofitant moltíssim la nova tecnologia, que seria d'un gran ajut. I voldria saber si heu pensat alguna mesura d'aquest tipus. Aviam, té tota la raó, és que comparteix el que diu, o sigui, no sentir no és un inconvenient sempre i quan es donin els suports necessaris per poder tirar endavant. La ponència que fèiem tenia 15 minuts cadascú, per tant l'únic que podies dir és generalitats. Jo el que he intentat explicar és que em semblava que el que seria el model de referència d'atenció als alumnes sords crec que el tenim prou ben dissenyat, que en aquest moment no hi ha necessitat de discutir el model. Això no treu que no tinguem que millorar les accions concretes que estem fent. I a l'última imatge que he posat, no sé si recordeu que el tema d'accessibilitat el posava com una de les matèries o dels temes amb els que tenim que millorar, i en aquest sentit la tecnologia ens ajuda moltíssim. Té raó, tenim marge de millora. En tenim aquí, i estem en ello. Jo anava prenent nota i pensàvem de mirar les normes aquestes que l'Emili ha posat de com preparar materials a la classe. M'ha fet pensar, si a la universitat els han fet un manual de com preparar materials, és un exemple, materials accessibles, doncs nosaltres hem de fer el mateix pels nostres profes. És una cosa concreta, però el que intento dir és que en coses concretes em vas fent una de més gran, per tant, sí, hem de millorar en accessibilitat i ho intentarem fer el màxim possible. Jo crec que la Cristina ha respost una mica en la línia del que jo també anava a dir. O sigui, clar, l'experiència dels centres en aquest tema de l'accessibilitat és molt diversa. Hi ha gent que ha anat més enllà, hi ha gent que treballa amb el Moodle, envia directament totes les informacions ofimàticament, i hi ha gent que no, senzillament que no hi treballa, ni ha treballat ni potser s'ha vist en l'obligació de fer-ho. Aquí és on hauríem d'intervenir, a través de potser generant uns protocols de funcionament intern que permetin això, evidentment havent dotat abans prèviament aquests centres dels recursos necessaris. Però el que vull dir és que, i era una mica la idea que volia transmetre abans, que potser probablement no n'hi ha prou en tenir la tecnologia, sinó en crear un hàbit de pensar en aquesta possibilitat a l'hora de treballar. O sigui, no és la tecnologia, és el recurs, més la idea. La idea és important. La idea, però la idea completa. Abans he sentit una intervenció quan parlava de la jerarquització. M'ha semblat interessant, la jerarquització de la comunicació, de la informació. Dic, home, que això quasi que ho hem inventat al món a l'aula ordinària. Per què? Perquè els sords és el que han patit sempre. Una llarguíssima explicació sempre acaba sent reduïda amb alguna cosa molt explícit a dintre de l'aula. Quina és la síntesi de jerarquització? Quan parlava, recordeu, deia abans, home, a l'aeroport poso una lletra allà i simplifico i resumeixo una reunió. Correcte, sí. Això té molt a veure també amb la pràctica dels apunts i de la informació que reben els sords a vegades dintre l'aula. Quan parles amb el comandant, dius, bueno, què ha dit? Potser una intervenció adequada s'explica en 4 frases. Això, que a vegades en aquest context nostre té una utilitat bona, en el context educatiu dels sords és nefast. Per què? Perquè implica perdre's un munt d'informació
que només la podries tenir recollida si no has d'estar prestant atenció permanentment al que està dient el professor. Això vol dir que en algun moment això ho has de poder emmagatzemar, ho has de poder copiar, ho has de poder contrastar amb altres fonts d'informació, etc. I això vol dir tecnologia. Jo no sé si respon una mica. Sí? Hola a tots. Com ja sabeu, jo treballo de logopeda en un CREDA, concretament al CREDA Baix Llobregat. A part de ser logopeda, tinc problemes auditius. Primer lloc, felicito a tots per la vostra ponència, que han estat molt interessants. Com has comentat, Cristina, un dels temes pendents més importants i que hem de millorar molt és l'accessibilitat. Perquè jo concretament treballo en un centre d'agrupament d'alumnes sords a secundària, que ha sortit a la teva taula abans. El tema de l'acústica. Ja sabem que és un problema general de la societat, que hi ha molt soroll, hi ha molta acústica, però no pot ser que en centres, no només on hi hagi alumnes sords, primer als centres d'agrupament i als centres ordinaris, que hi hagi una acústica horrible i que només amb un suport que no és suficient d'emissores d'FM, només per les classes. No només és això. Hem de tenir en compte que els centres encara no compleixen que hi hagi una bona acústica, perquè hi ha no només alumnes sords, sinó hi ha professorat també que tenim problemes auditius i també personal laboral també que tenim. O sigui que hem de tenir, és un tema difícil, però que ho hem de tenir en compte no només amb les emissores FM, amb la logopèdia, sinó l'accessibilitat en general. En qualsevol espai del centre on hi hagi un alumne sord ha de tenir tots els recursos, no només personal, sinó tecnològic, per seguir qualsevol àrea amb igualtat d'oportunitats. I esperem que, ara això és un tema pendent, però cada departament, ja dic, no és un tema només, és un tema de societat, no només el tema d'ensenyament, però hem de tenir en compte, perquè encara és una lluita i hem de tenir bona fe. Estem treballant tot conjuntament, com ha dit molt bé l'Emili, el treball conjunt entre tots els professionals implicats, però encara s'ha de continuar treballant, però s'ha de tenir en compte tot això que us he comentat. Gràcies. Tens raó, prenc nota. Jo no sé, el que no m'atreveixo a dir-te és m'agradaria poder dir això. La setmana vinent al vostre institut vindrem a revisar aquests temes en un arquitecte. Saps que en aquest moment no m'hi puc comprometre primer perquè no tinc res que veure amb les obres, però sobretot perquè anem molt malament de peles, com tothom. Però bueno, jo prenc nota, sé qui ets, ja no és el teu institut, ja sé que no, era un exemple el que explicaves, tens raó, tens raó. Alguna altra pregunta? Sí. Hola, bon dia. Respecte a les xifres que s'han donat d'alumnes que arriben al batxillerat, m'ha semblat que era molt baixa. Volia saber com estem respecte als països de l'Europa del Nord, més davantes amb això, com estem també amb els alumnes normals, què fan ells que no estem fent nosaltres i com podem millorar aquesta situació. Gràcies. No és molt baixa, O sigui, pensi que em sembla que eren 80 i pic, espera que ho tinc per aquí, ho miraré en un moment, de nombre d'alumnes que arriben al batxillerat, és això el que està dient, No és molt baix, pensi que batxillerat són 2 anys, és 16-18 anys, i de modalitat oral, doncs de 0 a 3 anys, ara és un ball de números, en tenim 137, de 0 a 3, que els estem atenent. Que a la secundària postobligatòria, al batxillerat 43, als cicles formatius 116 i els PQPI 12 és una proporció molt raonable. Jo m'hagués agradat portar comparacions en percentatges, en població oient, perquè és molt més gràfic. No he tingut temps de preparar-ho, la veritat, per això no ho he portat. Però no és mal número, anem bé en aquest sentit. Estem una mica per sota de lo que seria normal, no? En Europa, dius? Sí, estem per sota, això ja ho he dit. No obstant, a Europa només fa
20 anys que han aconseguit i s'han estabilitzat amb aquesta xifra, que sembla que és raonable. Jo diria que estem en camí. Quan veus la gràfica de creixement d'accés a la universitat, anem bé, i amb sordesa anem molt bé, és a dir, un 4%, 4,5% de discapacitats a la universitat és un bon nombre comparable a Europa. Jo crec que la tendència anem bé, la tendència, i no hi ha un retrocés, ni hi ha un estancament. Cada any hi ha més joves que arriben a la universitat. Per tant, vol dir que cada any hi ha més joves que a primària, a secundària i a batxiller estan molt ben atesos, perquè si no, no arribarien. És a dir, que el mèrit és de l'alumnat, però també de tots els serveis que hi ha previs a la universitat. Tu has afegit un comentari breu, però que l'agafo, que és què fan els altres països que no fem nosaltres? Doncs, primera, porten molts més anys d'experiència, hi ha molta més sensibilitat social, hi ha molta més pràctica d'ús d'adaptacions, d'adaptacions curriculars, no traient contingut, no vull dir treure contingut, això és una modificació curricular, sinó d'adaptar el currículum. Hi ha molta més cultura a la universitat de treballar i tractar amb persones amb discapacitats diverses. I després el que jo conec és que l'alumnat amb discapacitat en alguns països, per exemple Suècia o per exemple el centre d'Europa, són, no voldria dir la paraula reivindicatius ni lluitadors, sinó que tenen molt clar que ells són visibles i que quan algú se li oblida els hi recorden. I això ja sé que és molt polèmic, però a mi em sembla que és interessant ser visible a la societat perquè t'atenguin. Aquest matí ha sortit un exemple de em vaig esperar, la meva filla es va esperar 2 hores en una estació, al metge, perquè tot i que va dir que tenia dificultats per escoltar l'altaveu, ningú la va avisar. Doncs de vegades un ha de tenir en compte que viu en aquest context, en aquesta societat, i per tant cada 15 minuts ha d'anar a aquella senyora d'allà o aquell senyor i dir-li, escolta'm, se'n recorda que jo tinc visita? Ja sé que això és molt farragós i un se'n cansa, però hi ha una situació social que és un pèl diferent i aquesta és la diferència que jo et voldria contestar. Hi ha diferència perquè aquí estem, si m'ho permeteu, tot just començant a les universitats a entendre què és el que hem de fer i com ho hem de fer. Però la meva percepció humil és que el professorat cada cop està més sensibilitzat i se n'adona més que aquesta és una realitat i que hem de respondre a aquesta realitat. Soc optimista. Jo, de fet, és una pregunta a l'Emília, però és que no me'n puc estar perquè m'ha dit que tenia que marxar molt ràpid i després no li podré fer sortir. El que volia dir és que, a veure, com ara anireu recollint dades en tot aquest tema de discapacitat, la primera observació, i ara no estic veient el teu PowerPoint, era que pel que fa a l'alumnat sord, Déu-n'hi-do el nombre d'alumnes sords que estan a la universitat. O sigui, quan miris tota la discapacitat és uns percentatges, quan parles de sords és un altre, que és molt alt. El que ho dic com un missatge d'esperança als que estem ara en aquesta sala. Per un altre costat, quan donaves nombres i deies un 0,9% d'alumnat de la universitat és l'alumnat amb discapacitat i ja estem lluny dels números d'Europa, que és un 4%. No, 2-3%. Val, és que jo he posat 4. Anava a dir, m'estranya que sigui un 4 quan un 1,5, 2% no és el que et diuen. De tota manera, el raonament que volia fer és que si anem a sistematitzar, que ho tenim que fer a universitats i nosaltres també tots plegats, de recollir números, de buscar evidències de les coses, siguem curosos al comparar categories. Sé que ho sou, però saps que en els diferents països, primer, l'organització de la universitat no és la mateixa. Hi ha llocs on la universitat, al nostre país és molt acadèmica i vas a fer un grau i vas a estudiar una llicenciatura. En d'altres països, i aquí cada vegada més, i vas a fer un curs de no sé què. Nosaltres això no ho contemplem com en la universitat. Hi ha països que sí. Caldria veure si en aquest percentatge entren també els que van a fer formacions que no és l'acadèmica. I per un altre costat, quines categories es posen aquí dins, perquè tu saps que en funció dels suports que dones, doncs et condicionen les persones que te'l demanen. Ho dic simplement per compartir que hem de ser molt rigorosos recollint dades,
perquè de vegades no estem tan lluny dels estàndards europeus, però com ho interpretem una mica a la Mediterrània, patim més del que caldria. Això volia dir, volia que fos un missatge d'esperança. Temps per una pregunta més, només. Tornem a tenir problemes? Et puges a dalt? Hola. Hola, el meu nom és Elisabet Bernil, soc logopeda del CREDA de l'Alt Maresme i avui ara la meva intervenció no és pas per la meva professió, sinó simplement, sí, té a veure, però no parlo com a logopeda del CREDA, sinó com era un tema de perfils docents. La subdirectora ha donat dades i molt agraïda perquè tots els ponents han anat parlant de diferents dades i heu anat concretant sobre diferents especialitats. Llavors, jo volia parlar perquè a l'Alt Maresme aquest any hem començat a fer un grup de treball i reflexió de pràctica diària amb diferents especialitats, MAIS, UAIS, MAIS de centre d'agrupament, logopedes del CREDA dintre, i donar també gràcies al departament per poder fer aquesta modalitat com a formació fora de l'horari. I llavors, un dels neguits d'aquests perfils docents que ens trobem a primària i a secundària és el fet que les especialitats MAI s'estan començant a reduir. En alguns centres també hi ha directors que intenten fer canvi de catàleg a la plantilla del seu centre intentant fer canvis. De moment des del departament no se'ls està autoritzant. I després l'altra dificultat que veiem és que a secundària aquests perfils es perden. Només hi ha intervenció de la logopeda del CREDA i el psicopedagog que hi hagi del centre no està tan especialitzat com està un MAI en un centre. Llavors, en el nostre territori, pel que és la distribució geogràfica, no hi ha centre d'agrupament de sords, llavors ens trobem que els centres a secundària, estic parlant, de primària sí que n'hi ha un. A secundària no hi ha aquesta especificitat. Llavors, ens agraden les dades i ens agrada que hagi posat tant les dades dels professionals com les dades dels alumnes, perquè veiem que estan valorant les dades dels professionals per les necessitats que hi ha en aquests alumnes i esperem que sempre sigui així, que canviïn les lleis, que canviïn el que sigui, però que d'alguna manera es tingui en compte que la plantilla segueixi igual i que no hi hagi aquest canvi de plantilla perquè si no es veurà afectat en l'atenció als alumnes i directament amb les famílies. No sé si algú dels meus companys que també estan al grup vol comentar alguna cosa més, però eren els tres dubtes que sorgien en aquest grup de treball que estem posats. Gràcies. Jo, a veure, si contesto ràpid no quedaràs content, pensaràs que no contesto bé i si ho faig llarg avorrir la sala. Jo us agrairia que per un tema professional, doncs si em demaneu hora... No, per això. Jo estaré encantada de parlar amb vosaltres i els que em coneixen saben que de vegades tardo, però rebo absolutament a tothom que em demana hora. Per tant, si em feu un truc i veniu un dia al departament, en parlarem. Simplement el que dic ara, i sé que no et responc tot el que tu estàs plantejant, és que el curs passat vam reduir una mica les plantilles dels CREDAs, dels serveis educatius, CREDAs, EAPs, tots els serveis, però aquest curs hem fet zero reducció, no hem reduït, perquè no podem reduir, perquè ho necessitem, el que tindríem que fer és ampliar, hem mantingut. I en quant a les escoles, no hem tret mestres d'audició i llenguatge, el que sí que pot ser és que, cada cop ens està baixant els naixements, per tant tenim més matrícula de P3, menys. Pot ser que alguna escola que hagi produït algun grup, el mestre que hagi saltat sigui el d'audició i llenguatge, o sigui, no et puc contestar en aquesta pregunta si no tinc més informació, però estaré a la vostra disposició per parlar-ho, si cal. Sé que hi ha moltes preguntes. Hola, bon dia. Aquesta pregunta és per al senyor Emili Soro. Vaig estudiar concretament a la Universitat Autònoma i sí que vaig veure que hi havia aquesta atenció a l'alumne amb discapacitat. Jo actualment tinc problemes auditius.
Actualment estic estudiant a un conservatori que fa el grau superior. En allà no he vist cap tipus de tensió amb l'alumne en disminució. Teniu algun tipus de vincle? Està previst que hi hagi? O potser sóc jo que no ho he vist i existeix? Estic... És que no... A conservatori, perdó. Hi ha hagut alguna consulta des del conservatori, per cert, fa un temps, però no hi tenim vincle, però aquests vincles, si no hi són, s'han de crear o es poden crear. Encara que la Unidiscat és universitat, el conservatori dels seus vincles és la universitat, em consta que no només amb conservatoris, sinó algunes altres institucions d'aquest tipus queden una mica apartades i és com un territori de ningú sembla que se'n preocupi, però t'agrairé moltíssim que ens envies un correu a la Unidiscat i ens ho comentis, i el dia que hi hagi, i si no ens ho envies ja ho recordaré jo, el dia que hi hagi comissió sortirà el tema evidentment, però no només pel conservatori, s'ha de buscar solucions per a altres serveis. La nostra proposta serà que si el conservatori depèn la unitat de suport d'aquella universitat ho ha d'atendre. Però gràcies per l'observació, que tot i sabent-ho se m'havia oblidat que això és una assignatura pendent que tenim. Gràcies. Molt bé, gràcies a tots i disculpeu per no tenir temps per atendre totes les preguntes. Ràpidament i com a frases les que ens podem quedar és que l'administració té uns objectius, que això implica futur, de promoure l'excel·lència, que cap nen es quedi enrere i millorar l'accessibilitat, que tothom amb problemes auditius que vulgui, tingui les capacitats, pot arribar a on vulgui i es pot fer tot. Crec que també manca millorar l'accessibilitat amb aquests graus. I per últim, a la universitat hi ha un medi per garantir l'accés amb les millors condicions possibles, però s'ha de seguir treballant. Moltes gràcies a tots.